El sector del turisme rural ha portat a debat a Riner, al Solsonès, en el model que ha de tenir el sector a 10 anys vista. Tot plegat s'ha produït en el marc de la primera trobada Descobrir. En aquest sentit, s'ha alertat i posat de manifest la preocupació que suposa la massificació de determinats destins i espais naturals que, després del confinament, han rebut una allau de visitants. El Santuari del Miracle va ser l'escenari d'aquesta jornada, que va comptar amb més de 200 inscrits i que pretenia afrontar els reptes de futur, així com impulsar un model de turisme al servei del país. Per això, no només hi assistien empresaris del sector, sinó també productors i emprenedors. El director de la trobada, Manel Casanovas, va alertar dels riscos de la massificació en el turisme rural. Bé, tenim tots plegats una certa por que amb aquesta massificació de visitants que representa últimament en el medi natural es malmeti i pràcticament sigui un lloc poc atractiu de visitar, amb la qual proposem la gestió de l'ordenació, el control d'aquests visitants. L'economista Miquel Puig va parlar dels requisits dels sectors públics i privats per millorar el model del turisme rural català. Això requereix de la intervenció pública i de la intervenció privada. El privat ha d'oferir una experiència. Més enllà de visitar una ermita o un monument o el que sigui, ha d'oferir una experiència. I el sector públic, molt important, ha d'oferir diverses coses, però sobretot la més important és ordenar el territori de tal manera que el producte territori sigui un producte coherent, és a dir, l'ha de protegir de l'espontaneïtat, sigui dels habitants, que han de viure d'aquell producte, però que s'ha de protegir de la seva, diguem-ne, espontaneïtat i, evidentment, protegir-lo del visitant. Però el sector públic té una responsabilitat molt gran a l'hora d'ordenar el territori i, a més a més, proveir-li de les infraestructures i de la formació i de les atraccions. En aquest sentit, la directora general de Turisme destacava el valor del sector agroalimentari per al turisme local. Mira, el paper de tots és un paper molt clau i el sector de l'agroalimentari, el sector de, diguéssim, del sector primari, és bàsic. Jo sempre defenso que què no és turisme. Un formatger que fa un formatge en una zona concreta és turisme. És una activitat, una experiència on la gent realment pot gaudir, disfrutar i, com dèiem, no? Al final, aquesta persona que fa aquest formatge que s'exporta o aquest vi que s'exporta està fent país, està explicant un relat, està fent un relat de què trobarà si ve a Catalunya. Doncs això és vital. És la primera vegada que el gruix del sector que representa el món rural s'emplaça a debatre i pensar com ha de ser el turisme de qualitat a 10 anys vista per defensar i protegir el territori.